també ens inspira la cultura. I cada setmana volem fer des d'aquesta ràdio pública una recomanació cultural. Avui recomanem un llibre que acaba de sortir a Empresa Activa, editorial Empresa Activa. El llibre és d'un grandíssim autor nord-americà, es diu David Allen. David Allen. El llibre es titula Organízate con eficacia. Organízate con eficacia. El arte de la productividad sin estrés. El arte de la productividad sin estrès. És un clàssic best-seller del món anglosaxó. Ens parla d'organitzar-nos, de la gestió del temps. Ell és un expert en noves tecnologies, en noves formes de treballar i, en definitiva, té seguidors a tot el món. La seva premissa, la gran premissa de l'autor, del David Allen, és que la nostra productivitat està directament relacionada amb la nostra habilitat per relaxar-nos. La nostra productivitat està directament relacionada amb la capacitat de relaxació, d'estar serens per agafar les millors decisions possibles. Ell diu, quan les nostres ments pensen amb claredat, els nostres pensaments estan organitzats i desenvolupem tot el nostre potencial. Sembla sentit comú, sembla lògic, però moltes vegades el sentit comú és el menys comú dels sentits i moltes vegades prenem decisions molt importants a correcuita, amb nervis, amb estrès, i per tant les decisions no són les millors. Molt, molt interessant aquest llibre, Empresa Activa Editorial, novetat editorial, David Allen, Organízate con eficacia, el arte de la productividad sin estrés. Aquest llibre ens inspira, sens dubte, com també ens inspiren, i avui ho comprovareu, les ments inquietes que protagonitzen el Club 21.